Demà, dia 12 de maig, celebrarem la Diada d'Infermeria, coincidint amb la data de naixement, el 1820, de Florence Nightingale, qui va assentar les bases de la professionalització de la infermeria amb l'establiment, el 1860, de la primera escola d'infermeria. Volem retre un homenatge no només a tots i totes les infermeres, sinó també a tota la resta de professionals que treballem conjuntament per donar la millor atenció a les persones que ens dipositen la seva confiança per tractar els seus problemes de salut. Enguany, però, és diferent. És el darrer any que ho podem celebrar en aquest edifici i per això també volem fer-li un homenatge. Són moltes les generacions de professionals que des del 1934 han desenvolupat la seva tasca en aquest immoble del carrer Joan Maragall. Ho fem amb il·lusió i optimisme, pensant en que la propera Diada d'Infermeria la celebrarem al nou edifici. Un edifici que ha de servir-nos per reforçar la nostra filosofia de centre de dispensar assistència sanitària de qualitat basada en criteris d'eficàcia, privacitat i tracte humà. Adéu, carrer Joan Maragall. Hola, carretera de Barcelona.